Bona tarda i benvingudes a les recomanacions que us farem des de la llibreria La Carbonera per la Fira Literal, que serà aquest cap de setmana, que ja ho sabeu, sí, però és igual, per si de cas. Us recomanarem algunes de les, dels llibres que més ens agraden i que podeu trobar, més que res perquè són les nostres superapostes. Així que comencem. Mireu, començarem amb un clàssic. Ens va fer molta, molta, molta il·lusió quan aquesta tardor va aparèixer al carrer de les Camèlies. És un llibràs, és una rodoreda meravellosa i fantàstica. Potser és la rodoreda... una de les rodores més bèsties, i ens agrada molt, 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 perquè la Cecília C. és un personatge d'aquests que se't fica dintre i se t'emporta una mica. I oblideu-vos de la Colometa. Cecília C. és la que molava de veritat. És meravellosa, és absolutament pertorbadora i té un sentit de consciència de classe molt ben parit, que probablement no li fem assumir a la rodoreda d'entrada. Així. Una altra cosa que ens encanta en aquesta casa són tots els llibres de Mai Més. No us tornarem a recomanar Terry Pratchett perquè ja us els van recomanar la tribu, així que deixeu que us recomani Els dits de la bruixa. Els dits de la bruixa és una història escrita per la Tamara Romero, que si no la coneixeu és una autora que li fan molt més cas a fora que aquí, i aquest és un text que va escriure en anglès i després el va tornar a traduir al català. Us ho explica molt, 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 molt bé el Víctor García Tur. I és una història fantàstica, amb una relació amb la natura, que és una d'aquelles coses sobre les quals hem de reflexionar properament i des de fa una temporada llarga, i que ens encanta. Ens agrada perquè les bruixes i la natura i la nostra relació amb elles és una d'aquelles coses sobre les quals hem de reflexionar més. I parlant de bruixes, això que us recomani, això. Això de Libros del Cerro Rojo. Això és Brujas, Guerreras y Diosas. És una mena de catàleg de personatges femenins que molen, i és fantàstic perquè hi són totes, i són totes les que heu de tenir en compte. Són com biografies ben fetes, ben endreçades, ben explicades, que ens donen un munt de referents i que ens permeten... des d'un imaginari molt clàssic, construir-nos referents feministes. O no, però com a mínim construir-nos referents, que no ens quedem sense. I això creiem que també és molt important. En aquest sentit, parlant de referents i de gent que en necessita, de referents, deixeu-me que avui us parli de Bon viatge, Pit Blanc, que és una novel·leta juvenil, especialment ara que sembra celebra les seves 50 llavoretes plantades. Aquesta és una de les darreres i ens agrada molt, i és una història d'un viatge. És un viatge d'un pingüí que decideix conèixer món, que decideix rodar el món i tornar al Born, potser, però sobretot descobrir i no acontentar-se amb allò que li han dit que és el que ha de fer. Perquè també va donar mica això, no? La vida, i marxa però sempre torna perquè sí, perquè el refugi és important. I creiem que la literatura juvenil l'hem de cuidar molt. Aquesta fira en parlarem bastant, de literatura juvenil, però és important, era important recomanar-vos aquest llibre. A veure, què més? Ah, clar, hi ha una cosa, que és que aquí tenim una petita obsessió amb els llibres que tenen textura, que és una cosa que ara mateix no podeu tocar, però Pitó del Guimbals és una meravella de llibre de poesia. El sentireu, el podreu sentir el diumenge recitant amb l'Enric Casasses a les 5 de la tarda, però no només això, sinó que a més l'objecte físic llibre és meravellós i té pell de serp, així que feu-vos el favor de regalar-vos-el, encara que sigui per tenir l'experiència sencera, no només de sentir-lo, sinó sobretot de llegir-lo tocant-lo, perquè de veritat que es llegeix d'una altra manera. Tot i que si veniu el diumenge, flipareu, perquè sentir recitar en Guim és una canya, o sigui que... Tornem amb els poetes, deixeu que us recomani, perquè sí, perquè em dóna la gana, perquè m'encanta i perquè és meravellosa i perquè no parem de vendre el Vermell de Rússia de Míriam Cano, que sí, que val la pena, que mola, que va sortir durant el confinament i no li vam donar tota la importància que tenia, i és una passada de llibre. I per trencar una mica i posar-nos així, us recomanaré un llibre que... Cada vegada que la policia la lia, és a dir, cada vegada que passa un dia sencer, el tenim a l'aparador, que és el Jordi del Mosso d'Esquadra Sensible.
Està molt bé perquè la Fuga no deixa de publicar coses superxules i super ben escrites de conya, i aquest al final ho acaben venent un munt perquè és fàcil de llegir i perquè és un molt bon llibre per trencar-se la caixa, i és fantàstic. I sempre està bé qüestionar les figures autoritàries. I per últim, ultimíssim ja de la vida, us farem una confessió, que és el llibre que ens voldríem haver llegit aquesta setmana i que no hem arribat, per tant us el recomanem per les ganes que en tenim de llegir-nos, que és La política de todes. Tenim moltes ganes de llegir un llibre que parli del feminisme des de la interseccionalitat, tot i que n'hi ha d'altres, com De la poma a la pantalla, que tot i que és una aproximació una miqueta més... com ho diria? Pensat per persones més joves, aquest ja és nivell expert. Però aquest li tenim moltes ganes, està a la pila de pendents, i si aquest cap de setmana no ho treballéssim a la Fira Literal, segurament ens el passaríem llegint-lo, però no arribem a tot, família, que la campanya de Nadal se'ns tira al damunt. Res més, esperem veure-us a la Fira aquest cap de setmana, esperem que aprofiteu aquest vídeo per comprar tots els llibres que no podreu comprar a la Fira, però que podreu recollir a les vostres llibreries de confiança, i res més, que gaudiu de la Fira.